minuts. Els filipistes van conservar i fer seves les fortificacions militars més estratègiques com aquesta de Cardona. De fet, Cardona va ser durant la guerra una de les places fortes dels defensors catalans, com també ho eren la Ciutadella de la Seu d'Urgell, la fortificació d'Hostalric i la mateixa Barcelona. Cardona va resistir fins al final i, segons la llegenda, els seus defensors desplegaven una bandera negra que anunciava guerra a mort sense presoners, amb la consigna viurem lliures o morirem. A Barcelona, la consigna era constitucions o mort. D'altra banda, l'exèrcit defensor tenia els seus propis cabdills, els més destacats dels quals eren Bac de Roda i el general Moragues. El grup dels vigatans, vinculat a la Plana de Vic, va ser el cor de la resistència a Felip V. Un dels seus membres més destacat va ser Francesc Massé i Ambert, conegut com Bac de Roda, que va ser penjat el 1713 pels filipistes. Encara hi ha una cançó que el recorda. Membre de la petita noblesa, es va reunir el 1705 en companyia d'altres vigatans amb l'enviat anglès Mitford Crowe en una capella de Santa Eulàlia de Riu I per consolidar una aliança en contra de Felip V. Va ser un dels 8 impulsors del Pacte de Gènova amb el bloc que donava suport a l'arxiduc Carles. El general Moragues, un dels herois del conflicte, va recórrer gran part del territori català enfrontant-se i fugint dels filipistes. Així que després de la derrota davant de l'enemic, a la Ciutadella de la Seu d'Urgell, es va traslladar a Sort, de Sort a Olost, d'Olost a Vic i de Vic a Cardona. Havent-se-li negat un passaport per anar a l'exili, va intentar embarcar-se cap a Mallorca des de Montjuïc, però el vaixell va ser traït per una confidència i capturat. Les autoritats filipistes el van executar al Garrot a Barcelona el dia 27 de març de 1715. Després el van esquarterar. En senyal de càstig, el seu cap va penjar dins d'una gàbia durant 12 anys al Portal de Mar. Les súpliques de la seva dona per tal que el cap li fos lliurat no van ser mai ateses. Aquesta és una mostra de les pràctiques repressives de l'època. Al general Moragues li van donar el mateix tracte humiliant, el cap dins d'una gàbia, que es donava als bandolers. Però la guerra i la postguerra va tenir, a part dels seus caps militars, els seus guerrillers, aventurers i mercenaris. Aquesta triple condició la reunia Pere Joan Barceló i Anguera, més conegut com el Carrasclet, que va continuar la lluita anys després de la caiguda de la ciutat de Barcelona. Des del Priorat fins a Montserrat va arribar a mobilitzar 8.000 milicians equipats amb les armes que prenien l'enemic. Anys després es va enfrontar als espanyols a Nàpols i va morir a Hongria el 1741. El conflicte català no era un fet aïllat, sinó que sobrepassava les nostres fronteres i s'emmarcava dins les guerres per la hegemonia a Europa. Connectem ara amb Londres perquè ens expliquin quina era la situació. Jaume Masdeu, bona tarda. Hola, bona tarda. Com es va viure el conflicte a la resta d'Europa i quina era la impressió que se'n tenia des de Londres? Alguns diputats de tendència liberal, els anomenats Whigs, han exigit a la reina Anna des del Parlament de Westminster que respecti el seu compromís de defensar les llibertats dels catalans. Els esmentats Whigs, en referència a The Case of the Catalans, han subratllat que hi ha sectors importants del món polític i de l'opinió pública anglesa que consideren una traïció que s'hagi retirat el suport militar i polític a Catalunya en els primers mesos de 1713. En idèntica direcció es mouen els arguments dels ambaixadors catalans, aquí a Londres, que han intentat sense èxit que la corona anglesa compleixi els pactes pels quals es comprometia a mantenir les tropes a Catalunya i a donar suport econòmic a les forces catalanes. Hem de recordar que la guerra en curs, provocada per la falta de successors directes a la corona espanyola i a la rivalitat dels candidats indirectes, el francès Felip i l'austríac Carles,
sempre ha estat vista des d'aquí, a Anglaterra, com un problema continental, en el qual l'objectiu era, i és, que ni els francesos ni els austríacs acumulin massa poder, que la debilitat relativa dels uns i dels altres permeti el constant creixement del poder marítim i comercial anglès. Així doncs, la corona anglesa s'està mirant el conflicte successori espanyol amb la mentalitat d'un àrbitre i amb l'interès pràctic de qui vol ports segurs a Amèrica i a la Mediterrània pels seus vaixells. Tot va començar quan al voltant del francès Felip s'hi va situar a Castella i al bàndol de l'austríac Carles s'hi van col·locar, després d'algunes vacil·lacions, Catalunya, Aragó, València i Balears, a més, naturalment, del suport que cada candidat tenia del seu propi país. Anglaterra va voler frenar el bloc franco-castellà de Felip i es va comprometre, doncs, a ajudar el bloc aliat austro-català de Carles, i ho va fer fins que l'excessiva concentració de poder en Carles la va induir a canviar d'opinió i a donar el vistiplau a Felip a canvi de Menorca i Gibraltar i deixant despenjats els catalans. Aquí a Londres es considera admirable la resistència en solitari de Catalunya, moguda, es pensa, per una temença majúscula a l'absolutisme castellà i francès. També es deplora la cruel repressió que va patir posteriorment. 6.000 catalans van haver d'exiliar-se majoritàriament a l'imperi austríac. Molts van anar als territoris italians de l'imperi amb vincles seculars amb Catalunya. La resta es va establir a la cort imperial de Viena, on van col·laborar amb l'emperador en qualitat de funcionaris militars i consellers. Molts es van establir definitivament i van participar en la lluita contra els turcs. Fins i tot van arribar a fundar a la frontera hongaresa amb els turcs una ciutat anomenada Nova Barcelona. Aquesta és tota la informació que us puc donar des de la capital anglesa. Amb la caiguda de Barcelona i la derrota de Catalunya davant de les tropes de Felip V es va acabar l'estat català. Catalunya va perdre les seves constitucions i el seu estat. És a dir, va perdre l'arquitectura política, les institucions, que feia segles que funcionaven. Va perdre també l'estructura política, que legislava d'una manera participativa, estamental, i va perdre finalment una concepció política que va ser substituïda per una altra de matriu castellana. Sense les constitucions, Catalunya va quedar privada de la capacitat d'autogovernar-se, de fer política. Des d'aquesta perspectiva d'estat propi, Catalunya ho va perdre tot. Acabem de veure com la derrota va destruir l'edifici polític de Catalunya. Però com va afectar la vida quotidiana? No us penseu que aquest ganivet estava lligat a taula perquè no el robessin. Ho estava per tal d'evitar que la població tingués armes al seu abast. Però això, que era obligatori per tota la població, ho era encara més per les tavernes, els hostals i les cases de menjar, on els comensals només el podien fer servir per llescar el pa, per tallar la carn i per poca cosa més. Aquesta limitació es considerava un acte humiliant. La llengua, juntament amb el dret, han estat les columnes vertebrals de la identitat catalana. Les autoritats van suprimir l'ús públic oficial de la llengua. Com a mesura repressiva, van tancar les universitats de Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona i Vic i van crear-ne una de nova, la Universitat de Cervera, per controlar l'alta cultura. Van haver de passar 123 anys perquè Barcelona tornés a tenir la seva universitat. Aquestes són les últimes monedes que van encunyar els catalans. Eren peces petites, pessetes, de menys valor que el ralet barceloní o que el ral de 2. Amb la guerra, el preu del diner havia pujat del 3 al 8%, però abans, gràcies a la política monetària pròpia, Catalunya havia aconseguit controlar la inflació abans que Castella i fins i tot havia aconseguit iniciar una recuperació econòmica.
Catalunya va perdre el dret a fer moneda pròpia, però també va perdre el dret a aprovar i desaprovar impostos. Els diners que els ciutadans estaven obligats a pagar per la sal, pel tabac i pel paper segellat anaven destinats a mantenir l'administració castellana a Catalunya i, en particular, el sosteniment d'un exèrcit que calia vestir, armar, alimentar i allotjar. Però el pitjor de tot, des del punt de vista domèstic, va ser l'aplicació el 1716 d'un nou impost, el cadastre. Els seus efectes sobre les famílies van ser tan devastadors que algunes van haver de vendre's els mobles i d'altres van haver de fugir en no poder pagar. El seu càlcul estava tan desproporcionat que les autoritats van haver de rectificar-lo. El govern de Felip V va prohibir taxativament que els catalans poguessin intercanviar correspondència amb els seus amics i familiars exiliats. Si tenim en compte que només a l'acord de Viena hi havia al voltant de 5.000 catalans fugitius del Principat, podem entendre l'abast de la mesura. Els filipistes van castigar individualment els catalans que més havien destacat en la resistència. En alguns casos els van treure les teules de les cases i els van deixar sense sostre. Era un signe extern de culpabilitat i d'humiliació. A causa de la guerra de successió, hi va haver-hi zones de Catalunya que van quedar fortament despoblades, zones com, per exemple, el Segrià, la Ribera d'Ebre, el Montsià. I fins i tot va haver la idea, per part d'alguns, de fer deportacions massives de catalans a França. Com veiem, les conseqüències de la guerra van ser moltes i variades. Hem vist com, un cop acabat el setge de Barcelona, es va iniciar un període de repressió i es va consolidar un nou domini sobre Catalunya. Aquest mateix camp, en el que ens trobem ara, ha format part, en el llarg dels anys, de diferents divisions territorials administratives. Ha format part d'una vegueria, d'un corregiment i d'una província. Anem a veure què ens diu Nexes 1 sobre el mapa administratiu canviant de Catalunya. La divisió tradicional del territori a Catalunya es feia a partir de 15 vegueries i 8 sotsvegueries. Des del segle XII, a mesura que el poder feudal va ser substituït pel poder reial, els veguers es convertien en representants del monarca en les zones en què es repartia el territori. El decret de nova planta van ser un conjunt de disposicions dictades pel rei Felip V per establir un ordre nou en els territoris conquerits d'Aragó, València, Catalunya i Balears. Aquestes disposicions es fonamentaven en el justo derecho de conquista. Un dels primers punts d'aquest decret va ser el d'establir una divisió territorial basada en els corregiments governats per corregidors d'origen majoritàriament castellà. La divisió en corregiments era més eficaç per cobrar els impostos i per controlar els ciutadans i responia a la voluntat centralista de Felip V. El decret de nova planta dividia el Principat de Catalunya en 12 corregiments i un districte especial, el de la Val d'Aran. Els corregidors van ser gairebé sempre militars i presidien els ajuntaments.